Jo no puc més, no puc més. Ve pens i tot pensar i no se m'ocorre res. No puc, no en sé. No me surt res més, no en sé. I les nines què? Les nines, vinga, me telefonen, vinga, penja una idea, I jo no en sé, No se me'n ve cap. No puc pensar més. És que després, Sara i tot, varen fer la Mare de Déu trobada. No hi havia idea millor que la Mare de Déu trobada. I en Llorenç són vives, a més, que per verge se'n veig d'omnis. I què va passar? No van guanyar. Si la Mare de Déu no guanya, com volen que m'ocorresqui una idea, millor. No n'hi ha. Allò era per guanyar. La Mare de Déu era per guanyar. I no van guanyar. I jo no sé. No puc pensar més. Ja està. Cridaré a Catimari. Ella d'aquestes coses té idea i cridaré a Catimari. A veure què diu, a veure què pensa. Ara perquè no m'agafi. Sí? Catimari? Hola? Què tal? Bé, i tu? Pues jo un poc estressada. I això? Perquè jo pens i no se m'ocorreix res per fer el vídeo del granota. Ostres! Va, Maria, no te preocupis. No? Ja el tens. No ni més voltes, ja el tens. El tens? Ja ha guanyat les 4 edicions del granota. Els empels amb qui posa de fixar. Ja està. Tu creus? Sí, ja està. Me'l veig demà. Vale. Demà xerram. Demà m'ho posam d'acord. Adéu, Catimari. Bona nit. Bona nit. Atrévete, salte del closet, destápate, quítate el esmalte. Mire usted ahí en la colina, son gigantes. Prepárame a Rocinante que voy a atacar. Son molinos de viento, Son mi señor. son gigantes, Son molinos de viento, mi señor. son gigantes, mírelos. Sus ojos le traicionan. Los largos brazos que tienen, su cabeza tan enorme. Son las aspas, mi ¡Vamos a señor. atacar! Son las aspas, ¡Vamos a mi señor. atacar! Son Prepara- las aspas. ¿Quién es el Son lacayo? molinos de viento, mi señor. ¿Quién es el lacayo? Son mal- Prepárame a son- Rocinante. Sus ojos se equivocan. Soy aquel negrito del África tropical que cultivando cantaba la canción del colacao. Y como verán ustedes, les voy a relatar las múltiples cualidades de este producto sin par. Y este es el dormitorio. Y... Que Diu als seus ulls me diu que no importa fer primer, ni segon, ni tercer. El meu millor premi és haver viscut tots aquests moments amb tots vosaltres. El millor poble del món, la millor gent del món, el millor grup de joves del món. Son molinos de viento. Mi señor. Hawaii movie.